Vet aquí una vegada que un solejat dia de primavera va néixer una nena molt petitona, d'ulls luminosos oberts com a plats i un gran somriure enganxat a la boca, del que no se'n podia desempallegar. Que bonica és la Clara, van dir els seus pares, plens de joia i alegria, en veure com la seva filla feia les delícies d'aquells que estaven al seu costat. Tot anava sobre rodes fins que la Clara va començar primària i el mestre en passar llista la va anomenar Clara Carmanyola. Aleshores, un batibull de burles i rialotes malcarades van fer que s'avergonyís del seu nom i no fos capaç ni d'alçar el cap. La Clara es va ensorrar sota terra, allà on la llum no hi podia arribar. Ja mai més volia tornar a escola, ni conèixer els nens que s'havien rigut d'ella sense saber qui era de veritat. Un cop va ser a casa, va començar a plorar desconsolada. La Clara era un mar de llàgrimes i la seva mirada s'havia apagat. La mare, amb el cor encongit, va respirar tan gran com va poder. Es va posar al seu costat i agafant-li les mans amb una mirada plena de tendresa, així li va explicar: Clara, el teu cognom és ben especial. Doncs una carmanyola és una capseta on no només hi cap menjar. És una capseta màgica per guardar les rialles dels nens i nenes amb els que creixeràs i es farà gran. Ara mateix aprendràs a allunyar de tu la tristesa i deixaràs de plorar, perquè aquest sentiment no et faci ombra i puguis tornar a veure-hi clar. Confia, tu tens la clau que obre la porta de l'alegria i de la felicitat, si et mostres tal i com ets en realitat. D'aquí en endavant, quan sentis Clara Carmanyola, els teus ulls tornaran a xispejar brillants en respondre: feliç com les castanyoles! Ja veuràs que si així ho fas, el somriure no tan sols vindrà a la teva vida, sinó que l'irradiaràs tan ràpid com un llamp. L'endemà, quan el mestre va passar llista i va dir Clara Carmanyola, la Clara es va aixecar de la cadira i valenta que valenta va respondre amb un somriure llampant: feliç com les castanyoles! Tota l'aula, inclús el mestre, van començar a riure com feia temps no reien abans, i la Clara, amb la seva capseta ben oberta, va passar corrents per totes les taules per tal de no perdre ni un sol somriure, ni un sol instant d'aquella màgica felicitat. Un cop la va omplir, la va tancar i va enganxar al seu damunt tots els noms dels nens i les nenes que a la fi eren els seus amics i companys. D'ençà aquell dia, la Clara mai més es va posar trista i va seguir emplenant de somriures les seves capsetes per tindre el record més únic que ells en podia guardar: l'alegria d'un infant. De tantes que en tenia, al seu balcó hi va construir una caseta de plàstic on s'hi passava llargues estones, obrint aquelles petites carmanyoles, sentint les rialles dels que sempre havien estat al seu costat. I així va anar creixent la Clara, envoltada d'uns somriures que recollia a cada curs i a cada pas. Més heu de saber que ja de gran, quan la Clara va acabar la universitat per celebrar que ja s'havia graduat, va anar amb la seva família a veure un espectacle d'un circ que feia una gira mundial. En seure a la cadira d'un pal que tocava la pista, la Clara hi va penjar una bossa plena de carmanyoles que sempre portava del braç. En un moment de descuit, quan el circ es va quedar a les fosques per donar pas als malabars, sense saber ben bé com va anar, la Clara i les carmanyoles van caure enrere i en obrir-se el canó la llum directament la va enfocar. La Clara es va quedar paralitzada, amb els ulls oberts com a plats, i aleshores les capsetes màgiques es van començar a obrir d'una a una i aquells somriures amagats van anar envaint tot l'espai per deixar ben clar quin era el secret de la felicitat. La màgia va esclatar per tota la carpa del circ i com si fossin focs artificials, els somriures van recrear els sons més alegres que s'havien mai orquestat. Ah!
Els visitants que aquell dia per sort hi assistien estaven recargolats a les cadires i no podien deixar de riure ni un sol instant. Per sort, aquell dia van aprendre una gran lliçó: com un somriure transforma la vida dels més petits i dels més grans. Des d'aquell dia, la Clara es va convertir en una pallasseta reconeguda en tot el món, que triomfava com l'escuma amb un espectacle anomenat La Caseta dels Somriures. La Clara Rialles, en trepitjar l'escenari, alegre i cantarina, provocava somriures, mal de panxes i llàgrimes de felicitat quan li faltaven mans per recollir unes capsetes màgiques que del terra s'obrien llampants al caure d'unes butxaques tan grans com descosides per tots costats. Aquella nena que sempre duia un somriure enganxat a la boca va ser feliç com les castanyoles, ensenyant que la vida és més agraïda si poses un somriure pel davant. Ha ha ha!